En roller derby aquest cap de setmana, les Insubmises han guanyat l'únic partit de la temporada que s'ha disputat a Reus. Les Ganxetes han superat per 152 a 104 a les Palmes Roller Derby, en un duel que s'ha jugat al Polilleuger Celi Artiga, corresponent a la segona jornada de la tercera divisió. Aquesta ha estat la segona jornada d'una lliga en què les reusenques ja es van imposar el passat desembre a l'Inglés d'Acero B de Barcelona i els hi faltarà jugar contra el Roller Derby Madrid B. El primer d'aquesta lliga jugarà contra l'últim de la segona divisió per ascendir de categoria.